El proper dia 12 de desembre anem a fer el lliurament de premis del concurs audiovisual Vicent Andrés Estellés. La regidoria d'Educació en l'any Estellés va programar tota una sèrie d'activitats al voltant de la figura d'Estellés. Entre totes les activitats pues, van fer un teatre. Maria Juan i Elias Barberà pues, van anar per totes les escoles i fent l'obra de teatre un entre tants, que la van veure pues, quasi 2.000 xiquets perquè van anar escola per escola fent el teatre. Altra de les coses que es va fer va ser un recital que es va fer en la plaça de Sant Andrés Estellés, on van participar totes les escoles, i després també vam fer una presentació d'un llibre en els instituts i finalment vam fer un concurs d'audiovisuals. Aquest concurs d'audiovisuals igual pues, el vam oferir a totes les escoles i al final es van presentar sis audiovisuals. D'això sis, el jurat esta setmana passada el va resoldre i el dia 12 anem a fer el lliurament. Jo recomano que vinga la gent a veure l'acte de lliurament perquè anem a passar tots els audiovisuals i puc dir-vos que tenen molt de qualitat, no? Tenen un nivell els audiovisuals, participen molts xiquets, s'ha notat, no?, que la figura d'Estellés ha arribat, no?, ha arribat als xiquets, i jo crec que com a regidoria d'Educació pues, estem molt contents perquè si els objectius de les activitats en l'any Estellés era sensibilitzar sobre la figura del poeta i que els xiquets el conegueren, jo crec que s'ha aconseguit. I bueno, el que vull és que vingueu aquest dia a l'Echegaray a les 7 de la vespre el dia 12 de desembre. Hi ha dues categories, una de primària i una de secundària. I clar, després dels muntatges, doncs m'imagino que perquè va per centres, no va per xiquets, per tant, han participat, hi ha audiovisuals que ha participat tot el centre, que es veu, no? Altres es veu que són més, doncs, l'elaboració es veu que són xiquets més majors, no? Entonces té un enfocament. I fins i tot n'hi ha un que els que han participat són d'infantil. I vull dir que es pega un repassó, no?, a tots i n'hi ha de diferents tipologies. No? Donar les gràcies als col·legis que han col·laborat i han realitzat aquests audiovisuals i també dins de la gala el que anem a fer també anem a gaudir perquè són curtmetratges de 5 minuts de duració, no arribaran i això sí, també anem a fer un foro de concurs i també anem a fer l'obra de teatre que Mariua ha fet per tots els col·legis que molta gent, molts de pares i mares ens han demanat que no l'havien vista, han sigut d'ells els xiquets els protagonistes i això també anem a passar un curt també de lo que ha sigut l'acte del teatre. Nosaltres, conforme dia Emília, el veure que els xiquets, treballar xiquets de 5 anys fins als majors de tercer i quart d'ESO, que hagin estat treballant tots sobre poemes de Vicent Andrés Estellés, inclús contant lo que és la vida, vol dir que sí que aquesta feina que s'ha fet en este any Estellés ve ha sigut molt recompensada en el sentit de que s'ha arribat. Ho han entès i sobretot jo el que sí que m'agradaria és que aquest dia, el dia 12 a les 7, tota la gent poguera vindre, no sols a gaudir, que en este cas dels dos premiats, sinó de tots els curts, perquè anem a veure i anem a quedar-se prendats del treball que porten darrere. Un treball que no sols serà així davant de la càmera, sinó han fet recursos, han estat treballant, han estat recitant, que és el que es tractava, de que poguessin estar dia a dia convivint amb Vicent Andrés Estellés. Nosaltres, quan vam veure el jurat, part del jurat, vam veure el que és els cintes, doncs es van quedar meravellats i com en tot, i no vull ser que sigui un tòpic, ens va costar elegir quin eren els premiats en aquestes dues categories, en primària i en secundària. Però bueno, eixe dia es descobrirà i, com no podia ser d'altra manera, dic agrair també al professorat que també ha estat involucrat treballant colze a colze amb els xiquets.